Si l'església és l'emplaçament habitual per fer missa, aquest diumenge ha estat una excepció. I és que amb motiu de la festa del barri de l'Estalvi, ha estat precisament aquest barri el que ha acollit la missa d'aquest diumenge. Per la vostra presència... La missa va ser de gran importància, ja que el mossèn Rubio va anunciar la seva retirada com a rector de Cardedeu. El mossèn de Cardedeu ens va explicar les raons del seu comiat. Mossèn Rubio l'envien a un poble molt bonic que es diu Ripollet. És aquesta zona que és prou interessant per treballar-hi, que és entre Montcada, Cerdanyola, Barberà del Vallès, Ripollet. No? Allà és una situació, una realitat social molt diferent de la que es pugui viure aquí a Cardedeu. De Cànoves, per exemple, jo soc rector de Cànoves també, però quan em vaig fer cap allà sabia que això passava. O sigui, hi ha situacions tranquil·les, Cardedeu és una situació tranquil·la, molt agradable, i allà espero que també ho sigui, però més conflictiva, en quin sentit conflictiva? Que hi ha més gent, que ja segurament hi haurà moltes més propostes pastorals que no aquí, dic jo, aquí es va seguint, va fent. Allà segurament hi haurà moltes altres inquietuds, és el repte. A partir del setembre hi haurà un canvi de mossèn. A Cardedeu arribarà un mossèn més jove i amb més dinàmica, confessava el mossèn. A l'espai on es va celebrar la cerimònia religiosa era ben calorós, però la gent es va posar a l'ombra creada per un senzill embalat. En acabar la missa van fer un vermut on no hi faltaven refrescos ni gel, ja que la temperatura era ben elevada. Patates, olives i fuet era el que ens trobàvem sobre la taula. Al matí va continuar amb un dinar de germanor on la participació va ser escassa.